Santa Bàrbara, la patrona dels pinaires, els bombers i els artillers. No hi falta de res: missa, processó, balls, concursos, rialles, lliurament de premis, aplaudiments, paraules emocionades i ofrenes a tots aquells que han perdut la vida dins la mina. I tot amb un mateix so insistent de fons. Un so acompanyat d'una olor característica de pólvora, que forma part del poble i de la vida d'aquestes persones. És el torn de les 5 del matí. A les 2 del migdia entrarà el segon i a les 2 del vespre el tercer. Hi treballen pares, fills, germans, gendres. És una gran família de 185 persones capaces de produir unes 260.000 tones de carbó l'any. Aquests homes extrauen de les mines de Saldes més material que Alemanya i la Gran Bretanya, els dos principals països productors de carbó d'Europa. Curiosament, però, l'explotació del jaciment del Pedraforca, que encara té reserves per uns 50 anys, dona molts pocs beneficis. El protagonista de la història és el Pedraforca, aquesta muntanya de roca calcària de 2.497 metres d'alçada, tan característica per la forma del seu cim. La gran falla de la paret nord, que arriba a tenir 800 metres de desnivell, esdevé una de les zones d'escalada més impressionants dels Països Catalans. Ningú diria, des d'allà dalt al cim, que el Pedraforca és foradat, ni que amaga al seu interior un mineral tan cobejat per l'home com ho és el carbó. El carbó és una roca sedimentària formada per l'acumulació de restes vegetals que, en un ambient favorable, es transformen per un procés que s'anomena carbonització. És una de les fonts d'energia més valuoses. Fins a la meitat d'aquest segle, el carbó va tenir una importància capital en la industrialització dels Països Catalans. Actualment el té el petroli. Tot i això, encara queden a Catalunya quatre conques productives: Calaf, Mequinensa, Cerdanya i Berguedà. A Catalunya només s'extrau lignit, un carbó mineral pobre en carboni i, en general, de qualitat no gaire bona. Això fa que un 90% s'utilitzi en producció d'energia elèctrica. Aquest és el cas de les mines de Saldes, que subministren exclusivament la central tèrmica de Cercs. Saldes és una petita població de 350 habitants situada enmig d'un paratge natural declarat d'interès nacional. El primer intent d'extracció minera al municipi de Saldes va tenir lloc el 1868, però no va ser fins al 1931 que una empresa, Carbons Pedraforca, iniciava l'explotació sistemàtica de la zona, una activitat que encara continua. En els darrers anys, les mines de Saldes s'han convertit en les més importants de Catalunya i en una escola de pràctiques indispensable pels estudiants de mines. Hem estat convidats en una d'aquestes visites facultatives de l'Escola Universitària Politècnica de Manresa. L'ocasió no es podia deixar perdre. Nosaltres en allà donem les classes teòriques. El que sí que ens fa falta és sempre en el camp, perquè crec que el camp, la visió de la realitat, és el complement més perfecte. Llavors, doncs, es fan unes relacions, uns contractes amb les empreses, en aquest cas Carbons de Pedraforca, i llavors, doncs, aquí fan un reciclatge. Realment, els estudiants, el que no els hi podem ensenyar és l'experiència humana. En canvi, aquí, doncs, el fet d'estar amb els mateixos treballadors, de conviure un temps amb ells, poden veure la realitat. Aquest és un dels principals motius. Sí, això és importantíssim, i tant, i tant, i tant. Del tot, perquè quan un estudia es basa molt, no?, amb els llibres de textos, i també és molt, molt, molt positiu l'experiència que transmet el professor, no?, moltes vegades, però fins que no arribes al lloc de treball, fins que no coneixes la gent que hi treballa, com treballen, què senten, doncs, francament, no saps el que és realment, doncs, en aquest cas, una mina d'interior. No? Bueno, jo porto 22 anys treballant aquí a la mina. Passava de finales de vigilant, però vaig començar per la categoria de pinxa, perquè vaig començar a treballar al carrer, després vaig passar la de vagonero, després la de picador, després la de vigilant. Jo porto 15 anys i
Bueno, vaig començar com ell i soc vigilant de segona. Jo llevo 19 i soy también vigilante de segunda. Bueno, la feina vigilant, el primer cas a l'entrar a la mina és la seguretat dels treballadors. I després s'ha d'anar pel rendiment i pel material que fa falta per continuar la jornada. Aquesta és la imatge que tenim dels minaires. No estem acostumats a veure-hi dones. Bueno, ara sí, hi ha bastantes noies que estudien mines. El que és que d'entrada una noia a mines sembla que no soni gaire bé, però bueno. Realment el que són supersticions, de fet, per descomptat, però encara es poden trobar, principalment en zones més allunyades de la civilització actual, és que una dona dintre d'una mina és motiu de que hi hagin desgràcies. A mi em sembla que no parten de la sort a les mines, les dones. Bueno, de moment ja es veu, no? La mina tercera, on ens trobem ara, s'hi pot accedir en un d'aquests petits ferrocarrils tan típics que van utilitzar per primera vegada les mines britàniques. Perquè no s'ensorrin les galeries, cal assegurar el sostre i les parets amb arcs metàl·lics. Per excavar aquests túnels a la roca, s'utilitzen perforacions i explosius. Per arrencar el carbó, màquines molt modernes que faciliten la feina i donen un millor rendiment. Amb aquests minadors, capaços d'obrir uns 15 metres diaris de galeria, s'ha passat, en pocs anys, de 10 tones de carbó per home i dia a unes 40. I pensar que no fa ni 15 anys que encara s'utilitzaven molt. Existían con vagonetas, con toda la mula, no es una cosa que haya, que venga o que dé una idea de la noche de los tiempos. Hoy en minas británicas, muy modernas, utilizan ponies para sacar cuadros, para material. Al fin y al cabo, un animal, aunque sea una mula, es más inteligente que una máquina y cumplía su misión, y era antigrisú. El grisú i els incendis per autocombustió del carbó són els perills més greus d'aquestes mines. El grisú és un gas metà que barrejat amb l'aire i en certes concentracions pot ser explosiu. L'accident més greu de la mineria de tot l'estat per aquesta causa va passar el 1944 aquí, a Saldes, a la mina Clara, i van haver 34 morts. Fa segles, quan es detectava grisú a la mina, es feia explotar per evitar concentracions més elevades. Se n'encarregaven els penitents, els presos condemnats a mort, a qui commutaven la pena per la mina. Hi entraven amb torxes enceses i embolicats amb llençols mullats. Diuen que semblaven fantasmes. Amb sort, com que el metà s'acumula al sostre, la fogonada els passava per sobre i els tirava a terra. No, en estos momentos evidentemente no hay grisú. Es lo que marcaba el aparato, contenido cero de metano en el ambiente. Actualment tot és antigrisú. Des de les llanternes dels minaires a les màquines més sofisticades, passant pels explosius elèctrics que es poden encebar des de la superfície. Els controls i els sistemes de seguretat són d'allò més estrictes. A Saldes, contràriament a altres mines de carbó, no es donen casos de silicosi. Això és degut a l'escassa quantitat de sílice que porta el mineral i als sistemes de seguretat i control per evitar que la pols entri als pulmons. No hi ha dubte que s'ha de ser sa i fort per aquesta feina. 60 quilos. 60 quilos, bueno, con todo, con la barrena, con la columna, con el martillo, pues todo unos 60 quilos. Hem caminat 2 quilòmetres i ens trobem a uns 200 metres per sota la mina 3. Hemos llegado, sí, al final de las galerías del nuevo piso segundo y ahora estamos construyendo un pozo para comunicar este piso segundo con el superior, que es el piso tercero. Hay que trazar un pozo, se está trazando un pozo a 42 grados de inclinación y que tendrá una longitud, por tanto, de unos 280 metros. Diuen els especialistes que si no s'exploten els georecursos, les societats no evolucionen.
però també estan d'acord que els interessos i els esforços de l'home no s'han d'oposar necessàriament al respecte a la natura.